Saps què passa? Que també, mira, el temps posa, el procés, el temps i el procés posa les coses a lloc, eh? Deia, no, és impossible que Convergència i Unió separin. Pam, separats. És impossible que la CUP doni suport a un president convergent. Pam. Vull dir, al final, per això deia, que el que compta és la gent. Els actors polítics, al final, faran el que la gent vulgui que facin. I no faran el contrari, els actors polítics que estan al sobiranisme. I el búnquer aquest del 78, que veuen que el xiringuito se'ls estronca, perquè el que estan veient és això, perquè és, són professionals de la política des de fot més de 30 anys, i veuen que el xiringuito se'ls estronca, i es miren les enquestes i diuen, vale, no sé què, no sé quantos, i els surt més a compte fer això que defensar un dret humà reconegut, un dret col·lectiu com la determinació dels pobles, ja s'ho trobaran. Perquè al final, aquests partits, Ciutadans serà l'excepció, però el Partit Socialista de Catalunya l'únic que fa és perdre vots. Això és el que fan, van perdent vots i vots i vots i vots i vots, i pel que van significar, doncs, encara tenen, doncs, molta gent, no gens menys preable, eh? Molts militants i molts votants per descomptat, però al final com ho diuen en castellà, la mentida té unes pàtiques molt cortes, no? Pues, doncs, al final és això, i que no diguin que no es farà perquè no tenen una bola de cristall, i el que hem après en aquests 7 o 8 anys de procés és que qualsevol cosa pot passar, i qui no estigui preparat per assumir-ho, doncs estarà molts dies plorant perquè no ho haurà vist venir, i sembla mentida que no ho hagi vist venir perquè hem fet no sé quantes manis de milions de persones, que és una cosa que no s'ha vist mai al sud d'Europa en la història recent, o sigui, les mobilitzacions més massives que hi ha hagut en aquesta història, perquè tenim gent mobilitzada, milers de persones mobilitzades a l'ANC, a Òmnium, a les candidatures de la Unitat Popular, però també als partits polítics, mobilitzades sistemàticament, patejant-se el país, dient...